Com podem fer una detecció precoç de la dislèxia en infants? La dislèxia és un trastorn específic de l'aprenentatge en base neurobiològica que afecta infants amb intel·ligència, motivació i escolarització adequades. Aquesta dificultat inesperada i persistent per aprendre a llegir afecta entre un 5 i un 17% de la població i té una càrrega hereditària elevada. Molts infants no reben el diagnòstic fins que comencen a mostrar dificultats per assolir la lectura de la manera esperada, sovint cap a segon de primària o més endavant. La recerca ha permès identificar diferents habilitats prelectores que es consideren predictors de la dislèxia. La consciència fonològica, capacitat per entendre que les paraules estan formades per sons, el coneixement de les lletres, relació entre so i lletra, la velocitat de denominació, rapidesa per anomenar objectes o paraules, com ara colors o lletres, i la memòria de treball verbal o bucle fonològic, que actua com a magatzem temporal de la informació verbal. D'entre totes aquestes habilitats, la consciència fonològica és el gran predictor de l'habilitat per aprendre a llegir, fins i tot més que el nivell d'intel·ligència. Per això, l'entrenament de la consciència fonològica es considera la base de la reeducació inicial en infants amb risc de dislèxia. Com podem treballar la consciència fonològica en infants abans dels 5 anys? Per treballar la consciència fonològica es poden realitzar exercicis com els següents. Comptar els fonemes d'una paraula, identificar la paraula resultant d'afegir o treure una lletra, buscar paraules que comencin o acabin amb una lletra o un grup de lletres específic, esbrinar quin és el tercer so d'una paraula, pronunciar una paraula amb un nombre concret de fonemes, pronunciar fonemes de manera aïllada i endevinar la paraula resultant, reconèixer un fonema dins d'una paraula, dividir les paraules en síl·labes o crear rimes. La detecció precoç del risc de dislèxia té un impacte positiu, ja que redueix les dificultats lectores i ajuda a mitigar les conseqüències psicosocials associades al fracàs lector. En cas de detectar dificultats en habilitats prelectores, treballar la consciència fonològica pot contribuir a millorar l'adquisició de la lectura en infants.